Setmana Cultural. Bueno, fa poc més d'una setmana es va celebrar al nostre poble una setmana cultural. Pensem, com ja vam dir a les xarxes socials, que es tracta d'una bona iniciativa per donar visibilitat al treball de les associacions culturals del nostre poble. Entenem que un ajuntament ha de promocionar i potenciar la tasca de les associacions, donant suport a les seues iniciatives, posant-se de costat i deixant espai a aquestes, sense voler ocupar el seu espai ni apropiar-se de les activitats que es llancen des de les associacions, com en certes ocasions sol fer-se. Per això pensem que iniciatives com la Setmana Cultural són positives. Per això aprofitem aquest espai, com ja hem fet altres voltes, per donar l'enhorabona per la iniciativa a la regidora, a les associacions i a les persones que les integren i a aquelles persones que participen de forma desinteressada al Consell de Cultura. Tot i això sí que entenem que, tot i ser una bona iniciativa, hi ha punts de millora que hauran de tenir-se en compte per al proper any. Per tant, la pregunta és quins són per a la regidora els aspectes de millora de la proposta de la Setmana Cultural. Gràcies. Bueno, gràcies per la felicitació. Bueno, estic d'acord també en que és el primer any que s'ha fet i sí que hi ha millores. El que passa és que, una cosa clara és que el que vaig pretendre els propers anys és que no coincidisca en un acte que realitzen en el nostre poble. Un acte va coincidir en una carrera de ciclista i després jo crec que ha fallat un poc publicitar cada activitat que és el que era, no? Però ahir, de totes formes, la valoració global vull fer-la junt al Consell de Cultura, ja que aquesta iniciativa no és... La idea és compartida i el treball l'ha fet junt al Consell de la Cultura i d'ací també vull agrair la seva col·laboració com vosaltres heu fet i tinc que dir i donar-vos la bona a vosaltres per l'aportació que me fa Cristina, per el seu interès, per les seues aportacions i la veritat és que dona gust treballar en ella. La valoració, si voleu, ja la publicaré, la treballaré en el Consell de la Cultura, que crec que, com està formada per les mateixes associacions que participar, tindré un punt de vista més global i més positiu de què ha sigut aquesta Setmana Cultural, que per lo que jo he sentit, la veritat és que la gent està molt contenta d'esta iniciativa i esperem millorar-la, clar que sí.